moviment t'emmolles. Volem el pa sencer. L'any 1972 vam comprar camises grogues perquè no teníem gaires diners i en vam trobar de barates. Des d'aleshores n'hem fet del groc la nostra bandera, la nostra manera de ser. Som els bordegassos. Som la colla que en blanc i negre ja anava de groc. Som els que no portem escut perquè no ens cal. Som els que hem arribat a fer el 3 de 9, però també ens sentim orgullosos dels castells de 100. Som els del groc abanderant el progrés, la sensibilitat social, l'amistat. L'intent de donar exemple d'acollida, integració i amistat a tota la ciutat amb la camisa groga. Groc és el nostre color. Abans d'anar a dormir, abans d'una dia important, tanquem els ulls i pensem en groc. L'endemà els obrim i el primer que mirem és la nostra camisa groga penjant a l'armari. La camisa groga és el que ens fa a tots iguals, amb les mateixes pors, les mateixes tristeses, les mateixes pèrdues, però també les mateixes alegries, el mateix somriure i som la mateixa força, el mateix equilibri, el mateix valor i el mateix seny. Som la camisa groga, la màxima expressió de compromís entre nosaltres, perquè l'enxanet aixequi la mà i ens representi a tots. Som els bordegassos, els de color groc, i som sobretot les bordegasses de color groc. Som l'espera de color groc. Som els que ens han deixat, que els recordem vestits de color groc. Som els que venen vestits de color groc. Som la vida de color groc. En som cada cop més i mai, mai, mai renunciarem al color groc. I el groc està per tot aquell que el vulgui.